L'agrupament Escolta i Guia Pare Claret de Solsona fa un any i mig que està sense llum al cau. Els escoltes de Solsona compten amb un equip de 26 caps i prop de 150 infants i joves i fa més de 53 anys que cada dissabte a la tarda promouen l'educació en el lleure a través del mètode Escolta i Guia. I fa 35 anys que es troben instal·lats en el local actual que és propietat de la parròquia de Solsona amb qui van signar un conveni. Des de fa gairebé 2 anys, la parròquia els vol fer fora del local i fa un any i mig els va tallar la llum. Després d'un any i mig amb aquesta situació, des de l'agrupació Escolta es va decidir emetre un comunicat el cap de setmana passat explicant la difícil situació que viu l'agrupació i llançar un missatge a través de les xarxes socials amb el lema «Sempre a punt». I dissabte a la tarda, dia d'activitat al cau, infants, joves, famílies, caps i excaps de l'agrupament Escolta i veïns de Solsona van reunir-se davant del cau per donar suport als escoltes. Bueno, he estat més que res per agrair tot el suport que hem estat rebent aquests dies i fer doncs, bueno, que cadascú pogués donar com el que ha sentit o un valor Escolta o la primera idea que li passi pel cap i la intenció és penjar-ho aquí a la valla i que quedi com de record, no? Sí, que sigui una constància. Cosa... La idea era donar vida al cau, sí. I que es veigués tota la vida que hi ha hagut aquí i no sé, era una mica de manera simbòlica pues, que quedés marcat aquí a la valla. Durant el curs 2016-2017, l'agrupament es va reunir amb la parròquia per tal d'arribar a un acord i que els escoltes assumissin els costs del subministrament. Des del febrer del 2017, l'agrupament es fa càrrec de la despesa d'aigua i es va demanar fer una revisió de les instal·lacions. L'entitat col·laboradora de l'administració va emetre un informe desfavorable i va ser l'abril de l'any passat quan, en base a l'informe ECA, la parròquia treu la llum del cau i decideix no arreglar la instal·lació. Després d'un estiu de negociacions, el curs actual va començar sense llum i la parròquia de Solsona els posa sobre la taula la proposta que els caps de l'agrupament assisteixin a 12 sopars alfa, una condició que des dels escoltes es considera desorbitada. La parròquia de Solsona ha emès un comunicat exposant que en tot moment han reconegut la tasca de l'agrupament Escolta i explica que des de la parròquia se'ls va proposar quedar-se als locals gratuïtament a canvi d'assumir el cost de la nova instal·lació elèctrica i pagar les despeses de consum. I a més, la parròquia proposa que l'agrupament Escolta comenci un itinerari cristià d'acord amb la seva identitat catòlica. L'Ajuntament de Solsona i un grup d'excaps d'escoltes, els anomenats popularment Velles Glòries, han actuat de mediadors entre les dues entitats per tal d'intentar solucionar el conflicte.